Ei, hola! Anem a veure ara com fer un subformulari senzill. En aquesta ocasió anem a veure, per exemple, nosaltres sabem que de la taula de les editorials pengen diferents llibres, és a dir, de cada llibre tenim un editorial i d'un editorial pengen més d'un llibre. Val? Això ho sabem per les relacions, les taules i les relacions. Ja us vaig dir que són superimportants les relacions, ara veurem algun altre exemple de per què són importants. Val? Això ens permetrà mostrar en un formulari una editorial i llavors mostrar els llibres que depenen d'aquella editorial en concret. Llavors anem a veure això com es fa, que és relativament senzill. Tenim el formulari de les editorials, anem a fer vista disseny, deixeu-me obrir-lo una mica més, farem així, i aquí anem a crear un subformulari, és a dir, un formulari que està dintre d'aquest, que ens mostrarà els llibres que depenen de l'editorial que tinguem posada. Vale? Fixeu-vos ara, tenim aquí una editorial amb el seu nom, registradors, destino, la 3, la 4, així, vale? Anem a veure ara com fer. Triem, fixeu-vos que tenim utilitzar l'assistent per a controls, molt important. Anem a veure aquest control que es diu subformulari o subinforme, val? Li clicaríem, anem a clicar per aquí, llavors em diu que el formulari pot ser que ja existeixi, pot ser que ja l'hagis creat abans, Podria ser. Podríem crear aquest formulari existent, dels llibres, el que sigui, no? Però en aquest cas vaig a fer-lo de nou, directament. Utilitzarem taules i consultes existents. Llavors em diu Siguiente, llavors et diu quina taula té, quins camps vols incloure en el seu formulari, llavors serà de la taula dels llibres, i li posarem doncs, el títol del llibre, camps seleccionats, fixeu-vos, títol del llibre, doncs l'editorial no cal perquè l'editorial ja la sabré, doncs el valor, si està deixat, per exemple, i l'idioma. L'altre no. Llavors faria Siguiente, llavors diu ¿quiere definir qué campos vinculan el formulario principal con el subformulario o prefiere elegirlos de la lista de abajo? Vale, farem una llista o definiria a la meva pròpia llista. Però en aquest cas, hem quedat que era un subformulari senzill, ja ens va bé mostrar llibres per cada registre d'editorials utilitzant el codi de l'editorial. Aquest codi de l'editorial és utilitzant el codi de l'editorial de la taula de l'editorial i de la taula dels llibres. Molt bé, llavors faríem Siguiente aquí, perquè ja em va bé aquesta. Si no, podríem definir la nostra mateixa. Li podria dir aquí, doncs mira, d'aquí del codi de l'editorial, buscarem en el subformulari amb l'editorial. Llavors li diria Siguiente. Això és exactament igual que això d'aquí. Siguiente, li diem un nom al subformulari, finalitzar, vale, i ja me l'ha mostrat aquí, vale? Fixeu-vos que té tota la pinta d'un formulari normal, L'únic que està com enganxat dintre d'un altre, per això li diuen subformulari. Llavors aniríem aquí a vista formulari normal i mireu que, com per art de màgia, surten aquí les editorials i quan jo canvio d'editorial em canvien els llibres i em mostra els llibres que depenen d'aquesta editorial. Vale? De l'editorial aquesta n'hi ha 2 llibres, de l'editorial Laia n'hi ha un llibre i aquí podria afegir nous llibres, vale? Introduir-los perfectament i s'anirien a la taula dels llibres i ja està. Vale? De l'editorial 6, que és Planeta, doncs en tenim 2. Vale? Això és un subformulari, aquí tindríem totes les propietats que tenim en un formulari, podríem jugar de moltíssimes maneres aquí, però bueno, potser us deixo perquè hi jugueu, perquè hi toqueu propietats, perquè li canvieu l'aspecte, i no res, ens veiem en el següent vídeo, d'acord? Vinga, adeu!